Us dono la benvinguda a aquesta nova càpsula, una càpsula que inspira en un estiu incert degut al coronavirus. Unes càpsules relativament curtes que serveixen per començar bé la setmana. No? Avui tenim una càpsula sobre set, eh, els set passos que hem de fer per, a, per arribar a viure en felicitat. Avui és la penúltima càpsula, la propera serà l'última. A la propera parlarem dels tres grans errors que hi ha quan un medita, quan fem meditació, i amb això acabarem, acabarem l'estiu perquè el següent diumenge ja començarà astronòmicament la, la, la tardor. Així que aquí s'acaben, queden aquesta i una propera càpsula. I avui vull parlar de quins són els passos que ens porten a, a créixer interiorment, quins són els passos que ens porten a la plenitud, perquè hi ha moltes persones que fan un munt, un, un munt de coses. Hi ha persones que miren molts vídeos a YouTube de creixement personal, llegeixen llibres, fan cursos, fan exercicis, però no ser gens. Si eren antipàtiques, continuen sent antipàtiques. Si eren porugues, continuen sent porugues. És a dir, d'alguna forma, no hi ha cap transformació profunda. I és perquè jo crec que no coneixen quins són els passos per créixer interiorment. Mm, aviam, avui jo faré un resum molt sintètic. Tanmateix, a partir del dimarts 15 de setembre començaré en directe però també es podrà seguir en diferit un curs gratuït en el qual explicaré aquests passos d'una forma profunda seran 6 dies 6 sessions, jo crec que serà molt útil perquè un cop que un té un mapa sap com arribar als joc. Jo, per exemple, doncs tinc un mapa, jo que sé, del metro de Barcelona, tinc un mapa de muntanyes, tinc mapa de ciutats, perquè quan viatjo amb aquestes ciutats necessito orientar-me. Bé, de la mateixa manera que un necessita orientar-se amb els espais físics, un també necessita orientar-se en, en el seu autoconeixement. I la veritat és que existeixen tota una sèrie de passos que ens porten a la nostra felicitat. I això és el que avui us vull explicar d'una forma molt sintètica, encara que us convido a que us inscriviu en aquest curs online, jo crec que aquí sota a la descripció hi ha d'haver un link, Eh, si ja ha passat, si imagineu que ja, jo què sé, veieu aquest vídeo d'aquí uns mesos o d'aquí uns anys, no importa perquè el curs quedarà gravat, per tant el pots veure en directe o el pots veure en diferit. I això t'ajudarà molt a entendre quins són els errors que comet molta gent per no cometre'ls tu. No? I un d'ells, i amb això seria com un previ, és entendre que la felicitat, encara que jo parlo dels set passos cap a la felicitat perquè és la forma com la gent m'entén, mireu, en realitat la felicitat no és el destí, la felicitat no és l'objectiu, no, no és el propòsit. El propòsit en realitat, o sigui, la felicitat neix quan tu mires la realitat sense enganyar-te. La felicitat és filla de la veritat. Busqueu la veritat i la veritat us farà lliures, la veritat us farà lliures i us farà feliços. Per tant, jo crec que les persones que busquen evitar els patiments, busquen evitar els problemes, s'equivoquen. Perquè a la vida sempre hi haurà dificultats, sempre. De fet, són les dificultats les que em fan créixer. Jo us, us prego que mireu un vídeo anterior, una càpsula, que parlava de les dificultats i de com enfrontar-les. No? Per parlar qual cosa, a la vida sempre hi haurà dificultats. El que passa és que les pots viure sense lluitar, sense enfrontar-te amb ella, les pots viure com un joc, com una sorpresa, com una aventura. I això significa que has d'haver creat les causes que generen la felicitat, dit d'una altra manera. La felicitat no és un lloc al qual tu arribes, ni tampoc és una forma de viatjar, que és una frase que està bé, però que no sé si té molta substància. En realitat, des de la meva perspectiva, la felicitat és una conseqüència de no de comprendre la realitat, de veure la veritat. Quan jo comprenc l'única cosa que puc fer és entendre i si entenc l'única cosa que puc fer és, és acceptar acceptar el que està passant i quan la meva vida es produeix una profunda acceptació la felicitat és una conseqüència dit això dit això el que nosaltres hem d'entendre per tant és que hem de crear les causes que generen la felicitat però igual que quan ensenyem a llegir i escriure existeixen una sèrie de passos i d'ordre, per exemple, els infants han de diferenciar abans entre les lletres i els números, perquè al principi no saben què és una lletra i què és un número, tot els sembla igual. I després, quan ja diuen, no, això són números i això són lletres, han de començar a diferenciar aquesta sona d'aquesta manera, aquesta d'aquesta altra, aquesta és vocal i va, mira, amb aquestes, altres, amb aquestes altres quatre vocals, i aquestes són consonants. I després, és a de dir, hi ha una sèrie de passos per per ensenyar a llegir i a escriure, no? De la mateixa manera, també hi ha passos en el creixement interior. Hi ha un ordre que s'ha de recórrer de forma ordenada, és a dir, sistemàtica, pas a pas, no? de forma graduada. De la mateixa manera que tu no pots construir el tercer pis d'un edifici si abans no has construït com a mínim els fonaments del primer i del segon, de la mateixa manera que tu no pots passar per l'esglaó número 4 d'una escala sense haver passat pel, pel 3, pel 2 i per l'1, Pues exactament igual, tu no pots fer cap creixement personal si no ho fas amb un cert ordre. I aquest és el motiu pel qual molta gent fa moltíssimes coses i si no es mou ni un sol mil·límetre. No es transformen gens, continuen sent igual que eren. Llavors, ara a mi m'agradaria explicar d'una forma molt reduïda, molt, molt concreta, molt en el gra, mmm, quins són, des de la meva perspectiva, aquests set passos. No? Jo crec que el primer pas és entendre que jo no mano la meva vida. Aquest és el primer pas entendre que no mano. Entendre que a vegades em preocupo, però jo no he decidit preocupar-me. A vegades m'impaciento, però jo no he decidit impacientar-me. A vegades m'enfado, però no he decidit enfadar-me. A vegades, jo què sé, pues el que sigui, vale? m'emociono, però jo no he decidit emocionar-me. Això què significa? Que jo a la meva vida no mano tant com crec. Que a la meva vida hi ha una mena de, de mecanisme i de tant en tant aquest mecanisme fa que l'enfadament em posseixi. Això d'aquest mecanisme fa que la impaciència em posseixi. Aquest mecanisme fa que, jo que sé, els nervis, la intranquil·litat, jo que sé, la gelosia, em posseixin. Jo no mano la meva vida. I jo crec que aquest és un primer pas, i adonar-nos també que a vegades fem tota una sèrie de coses per autoboicotejar-nos, que no ens n'adonem, que formen part d'aquest mateix mecanisme. No? Jo quan faig un curs llarg que es diu a l'interior, un curs profund de transformació, un curs que dura tot, tot un any, aquest primer pas l'abordem durant un mes, perquè les persones han d'entendre profundament que el canvi que volen l'han de fer superant aquest obstacle. Perquè la gran majoria de les persones no se n'adonen que en realitat no manen a la seva vida. I per tant és molt difícil que facin una transformació, que facin un canvi, perquè, bueno, pues doncs perquè, no, perquè encara no manen. I clar, aquest és el primer pas, adonar-me que jo no mano i moltes vegades em boicotejo. Molt bé, aquest és el primer pas. I el segon, pues doncs observar els mecanismes, de... aquest mecanisme que fa que mana la meva vida, aquest, aquest, aquest poder que, sur... que m'ha usurpat a mi el, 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 comandament de la meva vida. Qui, quin és aquest mecanisme? En quina presó estic? Quina és aquesta programació? Hi ha diferents formes de dir-ho i el que es tracta és d'observar. I jo aquí li dedico tres mesos a l'observació. Dediquem tres mesos a adonar-nos quins mecanismes hi ha quan estem en públic, quins mecanismes hi ha quan estem en privat, quins mecanismes quan estem amb la família, quins mecanismes quan estem a la feina, quins mecanismes quan les coses van bé i quins mecanismes quan les coses van malament. Llavors ens n'adonem que en realitat és un, és un mecanisme mm, relativament complex, però que està tota l'estona en moviment. I com que està tota l'estona en moviment i passem tres mesos observant-los, doncs hi ha un moment en què el pots descriure en claretat. I clar, això és molt important, perquè quan tu pots descriure una presó, pots sortir d'ella. Quan tens el mapa, saps com pots sortir. Quan tu pots descriure un, una màquina, saps on estan els botons per parar aquesta màquina. Per tant, si el primer punt, que aquest és fonamental i moltíssima gent se'l salta, llavors no avança ni un mil·límetre. Però si el primer pas és adonar-se que jo no mano tant com creia la meva vida, el segon pas és observar quin és aquest mecanisme. I un cop que has observat aquest mecanisme, el lògic és que el tercer pas és que facis un diagnòstic. Facis un diagnòstic i vegis mmm, pues exactament com funciona aquesta màquina teva i com la pots parar. Perquè fent un paral·lelisme amb una malaltia no és el mateix tenir reuma que tenir coronavirus, que tenir sinusitis, o sigui, les tres coses, o haver-te trencat una cama, o tenir miopia, o tenir diabetes, tot, tot són, són dificultats físiques, per dir-ho així, però la forma, el diagnòstic ens permet tractar-lo diferent. Per tant, nosaltres dediquem tot un altre mes, tot un altre mes, a fer un diagnòstic per trobar les medicines que ens reequilibren. Llavors que ens han de reequilibrar la nostra capacitat de comprendre el món, de, de comprendre, de comprendre el món, de relacionar-nos amb el món, és a dir, d'estimar, de vincular-nos, de relacionar-nos i també d'equilibrar la capacitat de transformar d'acció, d'energia. Perquè jo sempre faig una metàfora i dic que nosaltres som intel·ligència, som amor i som energia. I aquestes tres capacitats les hem de fer créixer. Llavors tu tens un... Amb aquest tot, jo dedico tot un mes, però em sembla que és fonamental dedicar tot un temps a veure, aviam, de quina, quina malaltia tinc i quines medicines són. Les medicines el que han de fer és potenciar la meva capacitat de comprendre, potenciar la meva capacitat d'estimar i potenciar la meva capacitat d'actuar. I dic potenciar, no dic lluitar. I això és molt important, I, i si no heu vist el vídeo en què jo parlo de com superar els defectes, jo crec que l'heu de veure, perquè en realitat totes aquelles línies de treball que lluitin contra els defectes fracassaran perquè el que han de fer és fer créixer les teves capacitats. Igual de la mateixa manera que quan fas entrar la llum a una habitació, la foscor desapareix, de la mateixa manera que quan tu tires aigua a un lloc que està molt sec, la sequedat desapareix, de la mateixa manera que quan tu poses un disc i sona una música, el silenci desapareix, per dir d'alguna manera, és perquè l'únic que existeix... bueno, ja està, perquè l'únic que existeix és, és la humitat, és la llum, és el so... Mm, I això és el que tu pots fer entrar, de la mateixa manera que tu, per, si tu penses que ets una persona antipàtica, el que has de fer és créixer el teu amor i la teva empatia cap als altres. No lluita contra la teva, contra la teva incapacitat empàtica. Per tant, quan fas el diagnòstic trobes medicines, però són medicines que et fan créixer. Medicines que van al teu favor. Perquè hi ha moltes línies de treball interior que a mi m'horroritzen. Per què? Perquè van en contra nostra. Et fan patir, et maltracten, et fan sentir culpable. Dic, perdona, perdona, perdona. Jo he fet el que he pogut. Jo he fet el que he pogut. Ara ho veig diferent i ara ho faré diferent. I el que he de fer és fer créixer les meves capacitats. I això es fa amb un diagnòstic i unes medicines, que és el pas número 3. Però llavors vindrà el pas número 4, número 5 i número 6. Bàsicament és netejar el nostre passat. Perquè si sí, ara nosaltres podem actuar des d'aquí fent créixer. Però què succeeix amb les coses que han passat això, anys enrere? Això que les coses que tenim guardades al nostre inconscient, els nostres problemes, els nostres, entre cometes, traumes, doncs pues que això ens els hem de treure de sobre. Ens els hem de treure de sobre. I llavors el que farem serà un, un, tot un mes, si el diagnòstic és un mes, llavors dediquem tot un mes a netejar els traumes i que estan clavats a les cèl·lules del nostre cos netejar el nostre cos, perquè sovint el tensem, ens crispem, i val la pena que siguem capaços de netejar tots els traumes corporals que hagin tingut el nostre cos. I, I, per tant, recuperar el nostre cos com un espai d'expressió, no com un espai que va carregant traumes. La segon... I això ho dediquem tot un mes. Dediquem tot un altre mes, sense anar fonamental. Estic anant ordre a ordre, quin és el camí. Però jo, jo, jo dedico un mes, però no importa, és a dir, tots els, tot els camins de creixement personal hauran de passar per algun moment per aquí, perquè o tu sanes els teus traumes físics, o tota la vida n'hi has agarrotat, o tota la vida et farà sempre mal aquí o mal allà, quan les coses van malament, hi ha molta gent que diu a mi s'encarrega l'esquena, dic, claro, no m'estranya. És a dir, jo tinc les lumbars, una altra persona diu, jo tinc... Però moltes vegades no és de desgast físic, és de tensió, i és una tensió que és psicològica. Llavors, tot això cal netejar-ho. Bah, doncs jo hi ja dedico un mes en altres camins que ho faran d'una altra manera, no? I després d'això dediquem tot un altre mes a netejar l'àmbit emocional. És a dir, aprendre a estimar els altres al marge de que els altres m'estimin o no. És a dir, que els altres m'estimen, home, això és fantàstic, això és meravellós, jo estic entusiasmat de la vida, és molt bonic, però si no m'estimen, jo mobilitzaré el meu amor. Jo viuré en un món d'amor al marge de que els altres m'estimin més o menys, al marge de que les coses siguin més fàcils o més difícils. Llavors, tot un mes que nosaltres ens passem a recuperar l'amor, la capacitat d'estimar-nos, entendre què vol dir l'amor incondicional, entendre què vol, què vol dir que nosaltres som amor. No que tenim amor, que el som. I si el soc, sempre el tinc, perquè el soc i sempre el puc mobilitzar. No importa l'exterior. I clar, això em dona una llibertat extraordinària. Extraordinària. Deixo de, deixo de pidular, deixo de demanar que els altres em donin amor. Perquè jo ja el tinc. I després, això dediquem tot un mes, tot un mes, un mes preciós. I després dediquem tot un altre mes a netejar la ment, a netejar la ment, a netejar la ment. Fora, fora, fora les idees que deformen la realitat de tal manera que jo moltes vegades porto una mena d'ulleres que estic mirant la realitat a través d'una sèrie de prejudicis. Molt bé, doncs dediquem tot un mes a donar-nos de prejudicis, d'idees absurdes, d'idees absurdes. Eh, hi ha un vídeo meu que parla, sobre exemple, sobre el mal, i en aquestes càpsules que inspiren, que jo us demano que el mireu, i aquest és una petita mostra d'una de les coses que nosaltres treballem, perquè és imprescindible que nosaltres tinguem una ment que pugui mirar la realitat sense deformar-la. Perquè quan jo miro la realitat sense deformar-la, comprenc comprenc que el que passa és normal, no pot passar una altra cosa. El que passa és normal. Si hi ha aquestes causes, hi ha aquestes conseqüències. Que siguin agradables o desagradables no té cap importància. Si jo agafo un, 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 un grapat de vidres i me'ls menjo, home, doncs pues tindré problemes. Em, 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 em sengarà la, la boca, em faré ferides, però també per dintre tindré problemes. Mm, és a dir, un cop que ho comprenc, pues ja no ho faig però, però comprenc que si ho he fet hi ha unes conseqüències. Llavors la comprensió em porta a acceptar que les coses, les coses han estat creades, les conseqüències han estat creades, i per tant, el que jo he de fer és actuar sàviament, doncs pues mira, si m'he ferit la boca, doncs pues, pues, pues per curar-me, després veure com em trec els vidres de l'estómac, tot aquest tipus de coses, doncs pues vale, vinga, va, fem-ho, fem-ho, vinga, vinga, endavant, endavant. Però el que es tracta és, ja dediquem tot, una sèrie de mes, tot, tot un, tot un mes, a adonar-nos de les coses, aquelles, aquelles, coses en les que ens estem enganyant, aquelles coses en les quals nosaltres deformem la realitat perquè el dia que pugui veure la realitat tal com és, la comprendré. I si la comprendré, només podrà que apareixi l'acceptació. I quan accepti la realitat, la meva vida tindrà una pau absolutament invulnerable. I aquest és tot un procés d'entrenament. Ens sortirà més bé o més malament, no té cap importància. Però jo em entrenant i cada vegada aniré millorant, cada vegada acceptaré més coses, cada vegada la meva pau serà més gran i que la meva pau sigui més gran depèn de mi perquè depèn de la meva comprensió del treball que jo hagi fet. Per això estic insistint que en el treball, que en el treball interior, en el treball de, espiritual, en el treball d'autoconeixement, és igual, que ensenya a llegir i a escriure o ensenya matemàtiques. Jo, jo he escrit uns materials d'ortografia i uns materials de supervisar uns materials a problemes matemàtics. I se segueix un, un ordre, una estructura, s'ensenya es a pensar l'alumnat. No se'ls si diu, aquí tens un problema i fes-lo, que ho fan molts quaderns, eh? I és lamentable que ho fan molts quaderns, però, nosaltres no, no, ho fem. Perquè existeix una sèrie de, de temes, de, de, passos ordenats per aprendre, doncs pues exactament el mateix amb el treball interior, no? Aquests eren els sis primers passos, i el setè, Home, el setè és que un cop que tu has equilibrat el teu psiquisme com a adult, pots per fi connectar amb lo superior. Per fi és un moment perquè tu puguis connectar amb lo superior. Per fi pots adonar-te que aquesta intel·ligència que tu ets t'ha estat regalada. Que aquest amor que tu ets t'ha estat regalat. Que aquesta energia que tu ets t'ha estat regalada. I que aquesta energia, intel·ligència i amor que tu ets i que t'ha estat regalada és la mateixa intel·ligència, amor i energia que li ha estat regalada a tothom que jo i tu no és que siguem iguals, és que som el mateix, som la mateixa intel·ligència, el mateix amor i la mateixa energia expressant-se a través de punts diferents de, des d'una totalitat. I això, I això fa que nosaltres puguem viure connectats amb l'essencial, connectats amb lo diví, connectats amb lo superior, connectats amb lo real. He dit lo diví, però, però en realitat jo dedico tot un mes a aquest tema, a veure tota la part espiritual en profunditat, i bueno, amb la profunditat que dona un mes, eh? que, que després es pot aprofundir molt més. Una mica perquè la gent vegi que això es pot viure en primera persona al marge de que siguis una persona atea, que siguis agnòstica, que siguis cristiana, que siguis musulmana, perquè l'experiència és real. Llavors, quan la tens, comprens. Llavors, vius des d'una altra, des una altra realitat. la, per llàstima, hi ha molta gent que vol fer aquest últim pas, connectar amb lo superior, sense haver fet els, els pisos previs. i tu no pots muntar un quart pis si no tens els tres pisos abans estructurats i ferms, se't desmuntarà l'edifici. Per això sí, hi ha molta gent que fa coses molt interessants, molt sublimes, però a la que es despisten, a la que allò no aguanta, no aguanta absolutament res, no? I molta gent, a més a més, utilitza la vida espiritual com una forma de fugir de la realitat forma per fugir, per no enfrontar-se a les dificultats que en aquest moment tenen, i clar, això és, un, és una història terrible. Per això jo no parlo d'espiritualitat profunda i espiritualitat dura fins, fins, fins al mes número 9, fins que porto 9 mesos amb el curs d'aula interior. Clar, és lògic, és normal, no? Bé, jo crec que ara he fet un mapa. Igual que quan ensenya a llegir o escriure o ensenya els problemes matemàtics, a resoldre problemes matemàtics hi en tota una sèrie de passos, Mm, i que un cop que els comprens és que és espectacular el canvi que fan els infants, espectacular, doncs també hi ha una sèrie de passos que porten al coneixement, al I quan un els coneix i els comença a practicar, el canvi també és espectacular. Jo et convido a que això que he explicat d'una forma molt resumida, doncs si a tu t'interessa, doncs t'apuntis al curs gratuït, un curs gratuït que jo crec que aquí sota el vídeo ha d'haver el link, per, per, per veure en sis classes quines són aquests set passos i tenir un mapa ben ben ordenat. Ara bé, si tu dius, no, jo ja entenc bastant de què va aquest mapa i jo realment el que vull és implicar-me en un procés de transformació, en un procés de canvi, doncs llavors jo crec que t'has d'apuntar a Aula Interior, que és el curs que jo imparteixo, aquest curs de tot un any, que és profundament transformador, que segueix un ordre, una gradació, és sistemàtic. I a més el tutoritzo jo personalment, perquè el que jo explico és el que jo he viscut i per tant aquesta és una gran diferència amb la gent que ha llegit moltes coses i fa cursos però en realitat no ho viu i així que jo, jo et, si tu tens interès eh, jo et convido que t'apuntis especialment si vols anar als cursos presencials mira, a l'interior es pot fer online i aquí no hi ha problemes de places ¿vale? aquí no hi ha problema de places. però els cursos presencials aquest any amb, el, amb, el, amb la pandèmia doncs resulta que, clar, les sales es, han reduït molt d'aforament. El grup de Lleida, per exemple, està pràcticament ple i els de Bar el de Bar Ay, a Barcelona n'hi ha dos i també s'estan omplint. Així que si tu vols fer la part presencial en cas de que la pandèmia ens deixi, perquè si no el grup presencial continuarà online, doncs apunta't el més ràpid possible perquè no s'acabin les places, especialment a Lleida, ja t'ho deia. Eh? Però a Barcelona tampoc et despistis. I, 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 però, i, i si no t'apuntes a l'online. bueno, jo no voldria dir-te res més. Aquesta és aquesta, la penúltima càpsula d'aquest estiu incert degut al coronavirus. La setmana que ve, diumenge que ve, a dos quarts de deu faré l'última càpsula. Càpsula que inspira serà això, serà el proper diumenge i parlaré dels tres grans errors en el moment, quan meditem, a la meditació. Ens veiem, si vols, La semana que viene.